En aquest vídeo orientarem com resoldre les 18 figures dels exercicis de repassada del quadern. Com a curiositat, amb la perspectiva isomètrica no es podria deduir la part central de la figura, ja que queda oculta. Amb la perspectiva cavallera, però, sí que queda visible. En la perspectiva isomètrica tenim que els eixos tenen entre si 120 graus. 120 graus per 3 dona 360 graus, que representen tot l'espai. Comparem les dues perspectives, la isomètrica i la cavallera. En la isomètrica, totes les cares es veuen amb el mateix angle respecte de cada eix, i entre si estan separats per 120 graus. En canvi, en la perspectiva cavallera, tenim que els eixos X i Y formen 90 graus i el pla XY mostra la peça tal com és a dir, sense deformació. L'eix Z es veu reduït en una proporció de vora 2/3 i els angles entre eixos diferents de 90 graus són de 135 graus. Així doncs, tindríem 90 més 135 més 135 dona un total de 360 graus. La làmina d'acetat que té el tap del quadern permet la creació de volum de cada figura gràcies al moviment, un moviment que estarà limitat en funció de cada vista, siga la de l'alçat, la de la planta o la del perfil. Per a cada figura, primer dibuixarem els eixos. Els eixos normalment quedaran ocults, per tant, caldrà esborrar-los de la peça final. Segon, dibuixarem cada vista al pla corresponent, que pot ser d'alçat, de planta o de perfil. I per últim, donem volum a la peça segons la visió espacial ajudada per la làmina d'acetat, és a dir, el tap transparent del quadern.